Bona vesprada. En primer lloc, justificar l'absència del company Toni Pérez, que per motius laborals no pot estar en el plenari. Donem per començat el plenari número 2 de 2016. Un plenari que, com sabeu, és extraordinari i urgent. Principalment, l'urgència ve donada perquè creguem que hem de dur a votació les al·legacions que s'han presentat al pressupost i, per tant, és prou evident que l'urgència ve justificada perquè l'Ajuntament no pot funcionar sense pressupost. S'han donat circumstàncies que per diferents motius de poder ajuntar-nos tots es dona el cas que té que ser avui a aquestes hores i res, simplement s'ha cregut convenient convocar-lo a aquestes hores del dia d'avui. Si tingueu alguna persona que vol dir alguna cosa, té la paraula Celia. Buenas tardes. Yo creo que me parece muy mal que se haga un pleno hoy a las 6 deprisa y corriendo, y también le tengo que decir que usted sabe que tenemos concejales que están trabajando, que la hora no nos parece nada bien. Nada más, gracias. Algú més vol intervindre? Bé, contestar a la pregunta o a l'al·legació que fa. Dir que m'agradaria que hi hagués més comunicació entre els grups, dins dels grups. Vaig tocar les diferents portaveus, vaig tocar a Vicent, a Toni, a José Ramon, a Requena, a Antonio Sánchez i a Toni Pérez, el portaveu, i li vaig dir els motius per els quals es convocava avui a aquestes hores. Em va quedar prou clar, no em va donar ningun motiu per el qual no poguera estar. De fet, ell em va dir que no podia estar, però que no passava res, que era per motius que està fora, està en Barcelona. Està en Barcelona. Evidentment, si ell no me posa ninguna complicació, que és el portaveu, jo ja no entenc per què els membres del grup els quals representa em dóna la sensació que no hi ha comunicació, però això és una cosa que tindrà que resoldre vostès. Simplement es va decidir, ja dic, parlant de les diferents portaveus, posar aquesta hora perquè n'hi ha diferents coses que ens impedeixen fer-ho, per exemple, més tard, perquè n'hi ha un acte de la regidoria de Medi Ambient, per la qual cosa Clàudia té prou pressa, i per aquest motiu ja vaig acordar entre els portaveus que esperar a aquestes hores, però simplement això. Más o menos es para que la otra no tenga en cuenta. No és que ho ha tingut en compte, no ho tindré en compte la pròxima, ho ha tingut en compte en aquesta, i per això vaig parlar amb els diferents portaveus. Arribat a aquest punt, simplement demanem la votació per ratificar l'urgència de la sessió. Vots a favor de l'urgència de la sessió? Unanimitat. El segon punt, dictamen de la Comissió Municipal Informativa d'Economia i Especial de Comptes de 11 de febrer de 2016. I la proposta que es porta a l'aprovació és l'aprovació definitiva del pressupost de 2016 i resolució de les al·legacions presentades. Vam aprovar el pressupost i es va presentar una al·legació, la qual es va donar compte en la comissió de dijous passat. S'estima la proposta? Sí, parcialment. I si algú vol intervindre, té la paraula Vicent. Bé, nosaltres, com ja vam comentar en la comissió, tot i que estem d'acord en la resolució presa en quant a l'al·legació, que s'estime l'al·legació, vaig comentar ja que ens abstindrem en la votació per coherència, perquè com també el vot favorable també va en relació a l'aprovació definitiva dels pressupostos i nosaltres vam abstindre en la votació pressupostària, tot i que estem d'acord en la part de les al·legacions, ens abstindrem un poc per coherència, per mantenir el vot. Moltes gràcies. El Partit Popular, ¿algú vol intervindre? Yo solamente tengo que decir que cuando hay alegaciones es porque creo que ustedes el presupuesto no lo han hecho nada bien. Moltes gràcies per la seva apreciació. Té la paraula Toni Orea, si vol intervindre. Sí, gràcies alcalde. Bones per a tots. Simplement l'estimació parcial, perquè estem parlant que
i el ciutadà que està sent de veí no sap de què estem parlant, se va fer una estimació, es va fer una impugnació per Consell o per el Col·legi de Professors d'Educació Física i s'ha estimat en el sentit d'incluir dins de la dotació pressupostària el càrrec o el puesto de treball de coordinador d'esportiu en una assignació pressupostària aproximada de 40.000 euros. Simplement s'ha estimat aquesta al·legació, la resta d'al·legacions s'han desestimat perquè ja estaven en el pressupost i és l'únic que es modificarà del pressupost que inicialment vau aprovar en plenari. Moltes gràcies. Bueno, si no n'hi ha més intervencions, passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Esquerra Unida, PSPB, Gent de Canals i Compromís. Vots en contra de la proposta? El Partit Popular. Abstencions? Reiniciem. Moltes gràcies. El segon punt és la proposició del regidor delegat d'Urbanisme relativa a l'expedient expropiatori Pla Especial de Reserva de Sòl Dotacional Escolar en relació amb les parcel·les propietat de Doña Remedios López Arnau. La comissió formativa ha sigut este migdia i com és una proposició cal que votem la inclusió dins de l'ordre del dia. Algú vol intervindre abans de passar al debat? No? Doncs votem la inclusió dins de l'ordre del dia. Vots a favor? Unanimitat. Si vos pareix, passem a... Si algú vol intervindre en el debat de la proposició, no? Doncs passem a votació. Vots a favor de la proposició? Unanimitat. Bé, doncs res més. Moltes gràcies per la vostra assistència i bona vesprada.